Carters és un joc de taula familiar, de 2 a 4 participants a partir dels 8 anys, ideal per introduir els vostres fills al món dels jocs de taula. Té una durada aproximada d'entre 15 i 30 minuts per partida, on hauràs d'estar molt atent, pensant la millor estratègia per lliurar abans que la resta de carters la correspondència. Sembla fàcil, oi? Però vigila amb els gossos!